A Caldes, la plaça 11 de setembre ha estat el punt on s'han realitzat els actes de celebració de la Diada. El tret de sortida l'han donat les ofrenes florals. En total n'hi ha hagut més d'una vintena entre entitats, clubs esportius i partits polítics, a més de la de l'Ajuntament. Després s'han realitzat els tradicionals parlaments institucionals, on hi han participat tots els grups municipals, a excepció del Partit Popular. La Diada Calderina ha comptat amb diferents activitats culturals, com actuacions de castells i ballada de sardanes. Amb aquestes actuacions, Caldes ha posat el punt final a tota una setmana dedicada a la Diada, amb música, actes reivindicatius i diferents propostes culturals.